Just a la sortida de la marxa vam poder veure tot tipus de participants. Joves preparats per fer-la corrents, grups de caminaires, famílies amb nens, gent gran i fins i tot gent amb els gossos. La marxa tenia dues opcions, el recorregut curt de 10 km on el primer participant el va fer en 37 minuts i el recorregut llarg de 15 km que el primer participant en acabar-la el va acabar en 50 minuts. A mesura que anaven arribant els participants se'ls donava una ampolla d'aigua, un entrepà de botifarra, fruita i iogurt. Tot i així, abans de la marxa, ja havien esmorzat a la mateixa pista del Parc Pompeu Fabra. Va, som-hi, som-hi, vinga! I durant la resta del matí van anar arribant la resta de participants que havien decidit fer la ruta caminant.